El Centre Cultural de Valls presenta una imatge més actualitzada després dels últims treballs de renovació de la caixa escènica, on s'ha posat de nou al terra per enfosquir-lo. També s'ha repintat amb pintura més fosca a la sala i s'han canviat les teles i cortinatges de l'escenari. Una renovació dels elements tèxtils que també s'ha dut a terme al teatre principal i que ha costat, sumant els dos equipaments, 117.000 euros. L'Ajuntament justifica les millores com una necessitat de manteniment d'uns equipaments d'ús generalitzat. Aquest espai, per exemple, va obrir el 91 i que sí que és cert, almenys en els darrers anys, que ha tingut una activitat frenètica, perquè sabeu que una mica la política els darrers anys és que les entitats locals en puguin fer ús gratuïtament. Això vol dir que poc o molt totes les entitats hi acaben passant, en festivals, amb concerts, amb gales, amb espectacles, i per tant els darrers anys pre-Covid, diguéssim, els teatres funcionaven aproximadament més de 300 dies l'any. En una segona fase, que es confia poder enllestir abans de les decenals, també es pintaran les zones del vestíbul i els camerinos. A més, es preveu renovar la il·luminació del centre cultural amb llums LED i adquirir nous equipaments tècnics de llum i de so, en aquest cas també pel teatre principal.